L'Ajuntament ho té clar. Ciutat Vella és ara més segura. Si més no, les xifres indiquen que en aquests 2 anys el nombre de delictes s'hi ha reduït en més d'un 11%, gràcies a més presència de la Guàrdia Urbana. També s'hi ha reduït el soroll i el nombre de queixes per aquest problema, 2.000 menys que l'any 2012. Vol dir que treballem i que els resultats són positius, no vol dir que donem res per tancat ni res per acabat. Vull dir que això és una continuïtat del dia a dia, però que com a mínim els resultats que anem obtenint ens van donant que les coses van per al bon camí. Altres punts que destaca el districte són la millora de la neteja, l'impuls del comerç de proximitat i l'inici de polítiques per garantir l'accés a l'habitatge. Des de l'oposició, però, la feina del govern es veu d'una altra manera, considerant que s'ha passat de l'immobilisme del primer any de mandat a la presa de decisions gairebé unilateral sobre els grans projectes del districte. El que no estan fent és un procés participatiu de debò. Potser tenen raó i és el que la ciutadania vol, però no ho estan plasmant i no ho estan donant l'oportunitat a que això es manifesti. El que passa que hi ha una manca de transparència tan bèstia que mai sabem realment què està passant. Sobretot hem trobat en aquests 2 anys moltes contradiccions i també un doble discurs permanent. Aquí nosaltres el que veiem és una facilitat per determinats interessos envers de Ciutat Vella i en canvi no s'escolta els veïns i les veïnes del districte. Ens venen aquests grans plans, coses de treball quotidià i precisament els 2 grans plans que ells tenen, que ara estem veient per on apunta el seu canvi de ciutat i de model de ciutat, precisament són aquests, la privatització del Port Vell i el Pla d'Usos, i creiem que no ens depara res de bo. Aquests són els 2 temes que més polèmica han generat en el que va de mandat. El govern s'ha trobat amb l'oposició frontal de la majoria dels implicats. Només ha comptat amb el suport del Partit Popular. El govern de la Ciutat Vella ha estat molt aturat i ha estat gràcies al Partit Popular que ha aconseguit desencallar projectes importants. Podrà fer moltes inversions i projectes que el govern de la ciutat i el govern del districte no ha estat capaç, ell sol, d'engegar cap endavant. El districte prepara ara nous projectes. El més immediat n'és la reforma del carrer de Sant Pere Més Baix, que començarà en un parell de setmanes. I al setembre s'inaugurarà un equipament prioritari per a Mercè Homs, l'escola mediterrània.